A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat. Des de fa un any i escaig, Tarragona té el seu propi catcafè. Es diu La Gata Insubmisa i es troba al bell mig de la ciutat. Mentre tasten un cafè i un tros de pastís vegà, les clientes gaudeixen de la companyia d'un petit grup de felins en adopció, tots ells provinents de la caseta dels gats. Però La Gata Insubmisa no és només un catcafè. És l'amalgama de molts projectes i inquietuds de molts col·lectius de la ciutat, que ara tenen un espai on donar-se a conèixer i reivindicar-se. Malauradament, en els últims mesos, La Gata Insubmisa s'ha trobat en una situació força complicada i necessita ajuda per seguir endavant. Però què és La Gata Insubmisa? Com va néixer? Quines són les seves activitats? I el més important, com podem aconseguir que aquest projecte segueixi sent una referència a Tarragona? Hola a totes, sóc Líria García. I jo, Alejandro Capapé. Esmoleu ben bé les urpes perquè això és... Renegats! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. You're all here. Good. Meow, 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 meow. Us saludem de nou des dels estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Som Renegats, el podcast oficial de l'Associació Animalista de la Caseta dels Gats. Renegats és una crònica de tot allò que rodeja el dia a dia de la caseta dels gats. Una visió que engloba no només la rutina diària i la vida del refugi, sinó també qüestions més transversals. Des de l'animalisme a l'antiespecisme, des del món associacionista al feminisme. I en el programa d'avui volem parlar-vos d'un lloc que significa molt per a nosaltres. Si coneixeu bé la caseta dels gats, sabreu que ens referim al catcafè de La Gata Insubmisa. Situat al centre de Tarragona, La Gata Insubmisa va obrir les seves portes fa poc més d'un any. En aquest temps s'ha convertit en un lloc de referència per a moltes persones, no només de la ciutat. Però La Gata no és un catcafè a l'ús. Sí, hi ha gats, i sí, també hi ha cafè, però això només és una petita part del projecte, petitíssima, diria. Col·lectius feministes, LGTBQA+, antiespecistes, un llarg etcètera d'ismes que converteixen aquest espai en un lloc de trobada absolutament única a la ciutat. I en poc més d'un any han passat moltíssimes coses. En general, l'experiència ha estat realment positiva, però ara ens trobem en una situació complicada. La Gata es pot veure forçada a tancar. I per parlar d'aquesta situació, i també per parlar d'altres temes, del que significa per ell el projecte, una mica, per descriure una miqueta aquest projecte tan especial que és La Gata Insubmisa, hem convidat l'Alexis Wenchan, membre de l'Assemblea de La Gata Insubmisa i que, a més, és un dels responsables de la campanya de difusió i crowdfunding que segurament ja haureu vist a molts mitjans i xarxes. Benvingut, Alexis. Bones. Bé, primer de tot, comencem per una pregunta més simple i és com vas conèixer La Gata Insubmisa? Bueno, doncs, tant a Tarragona, doncs, jo coneixia a Carl. I ja em va presentar el projecte i li vaig dir, ostres, està superinteressant i com que em va semblar pues, molt bona idea, pues, em va involucrar fent el que faig, com soc informàtic, pues, li vaig fer la web i així vaig entrar a La Gata. Jo. Molt bé. Fer un apunt, Carol és una de les persones també fundadores de l'espai. De què us coneixíeu, la Carol i tu? Ah, per un club de conversació d'anglès, que ens agraden els idiomes. I mira. Perfecte, o sigui que aquest és un altre dels punts, sí. Crec, troncals de La Gata Insubmisa, oi? Exacte. Que tenim pues, tant d'intercanvi d'idiomes com d'esperanto, també. Es podria dir que en aquesta entrevista hi ha una miqueta de trampa, perquè tant Líria com jo coneixem bastant bé el projecte de La Gata, és més, hi participem plenament, però igualment nosaltres el que volíem era convidar algú que realment als últims mesos s'ha involucrat de ple, especialment en el que és la part de difondre una miqueta la tasca i les coses que fa La Gata, i després ja parlarem de tot el tema de crowdfunding per a tot aquest tema que ha succeït. Però bueno, seguint en això, en aquest tema de què és La Gata, realment què és La Gata? Què ens pots dir? Què comprèn? Quins aspectes, quines coses cobreix, quines inquietuds, diguéssim, es mostren allà? Això és una pregunta molt àmplia. És complicada, sí, jo tinc problemes sempre que ho he d'explicar. Llavors, a veure, La Gata, t'ho puc dir des de la meva perspectiva. Sí, sí. És un lloc de trobada on, tenim uns valors que intentem compartir amb la gent. O sigui, som
invitem a la gent a que vingui a prendre un cafè, tenim el Cat Cafè, tot, però hi ha uns valors allí que estem a favor, no? Uns eixos. Llavors aquí estem, doncs, està el feminisme, l'antiespecisme, no? L'anticapacitisme, l'ecologisme per una banda, totes les lluites LGBTIQ+, que sempre va la llengua, i doncs, l'antiracisme també. Llavors és un espai on intentem ajuntar totes aquestes idees i fer activitats per promoure-les i que la gent s'informi, doncs, pensi més, no?, en aquest sentit d'aquests eixos. Jo crec que una bona definició que va sortir al principi de quan es va fundar la Gata era que la Gata és un cavall de Troia, no? Té aquesta aparença amable, no?, de sí, cafeteria, Cat Cafè, però després entres allà i fàcilment pots acabar tenint una conversa sobre antiespecisme o feminisme, no?, i que és una cosa que tampoc no passaria en el següent bar del carrer, no?, diguéssim. Totalment d'acord. És a dir, pels que no conegueu la Gata, si ens escolteu des d'una altra població, no sigui Tarragona, no he tingut l'oportunitat de conèixer l'altre espai, quan entreu a la Gata vosaltres veieu una barra, un lloc molt acollidor, està al centre de Tarragona, al carrer August 23, per ser exactes, hi trobeu una barra, hi trobeu un munt de pastes, però llavors ja quan entreu ja comenceu a veure que hi ha unes coses una mica més diferents, com per exemple el que és la biblioteca, sí, i, o per exemple que la barra tot és vegà. Exacte, sí, és un lloc, bueno, clar, pots allí, hi ha pocs, de fet ja a Tarragona n'hi ha pocs de llocs vegans, per començar, i també, bueno, el que em comentava és la llibreria. Tenim una llibreria especialitzada en temes molt específics, molt alineats també amb els eixos. Llavors, això, col·laborem amb editorials que no, potser hi ha llibres allí que no trobaràs en altres llocs. Tenim aquell punt que intentem buscar també informació. I també potser afegir en aquest punt de que tenim tant llibreria de venda com que tenim una biblioteca, no? Que també, sí, també pots acostar-te i prendre un llibre, portar-te'l uns dies, llegir-te'l allà mateix, si vols. Sí, exacte, i especialitzat en tots aquests temes. Un tema força important, jo crec, que dona a entendre, bueno, i explicar, diguéssim, a la gent que coneix la Gata o que ens entra a l'espai per primer cop o es vol implicar en alguna de les activitats, és que està íntegrament format per persones voluntàries. Exacte, sí. Com ara parlo d'una mica de com si no conegués res, com funciona, com si, no si jo no un fos una persona voluntària, però com pot ser que aquest lloc hagi estat obert per més d'un any sempre amb l'ajuda de persones voluntàries? Bueno, ha estat molta feina, o sigui, és un constant una lluita constant, al final, el buscar gent que sigui afín, no?, al projecte, que li agradi, que s'atansi. I bueno, també ha estat la resposta de la gent que li ha agradat, no? De fet, amb la cafeteria és la nostra principal font d'ingressos i clar, és el cuidar aquest espai de tots els que anem a barra, perquè jo vaig a barra també, fent torn, que vosaltres també. Sí. Al final, quin és el secret que funcioni? Doncs que hi ha gent disposada a posar, sí, el seu temps, no? Bàsicament, en fer que funcioni. Que veiem el valor, suposo que... Clar, bueno, suposo no, jo veig el valor de tindre un espai com aquest, que no hi ha, cap cafè a la província, pràcticament. Uh-huh. Que un espai també, com és un espai... A més d'un Cat Cafè, és que pots adoptar els gats. Llavors, és molt, molt únic. I, bueno. És la idea, no? Convidem a tots que vingueu a conèixer els nostres gatets. Ara, per al·lusions, com que nosaltres som el podcast oficial de la Caseta dels Gats, uh-huh, sí que ens agradaria una mica fer un petit parèntesi que pot explicar l'Iria. Els gats, realment, del Cat Cafè provenen de la Caseta dels Gats. Com ho organitzem en aquest sentit? Doncs, bueno, és important també remarcar, jo crec, que la neteja del Cat Cafè també està formada, o sigui, tota la gent que ho fa són voluntaris també, i bueno, tots els gats que van a parar allí a la Gata Insubmisa provenen del refugi de la Caseta dels Gats, i el que fem, bàsicament, és una mica un equilibri, no? Perquè tenim a dins del propi Cat Cafè un espai d'adaptació, perquè si ho sabeu, doncs no, mai no has de posar un gat que no es coneix amb un altre gat
que no es conegui perquè és la recepta de la desgràcia. Llavors tenim un espai d'adaptació que és com una gàbia gran, diguéssim, i allà tenim els gats durant una setmana fins que ja s'han habituat a la resta de gats que ja viuen al CatCafé, i llavors és quan els comencem a ajuntar, no? Però bueno, és un equilibri sempre, perquè hem de buscar com els gats que siguin, no vull dir dòcils, perquè és especista. Algun dia parlem de l'especisme. Exacte. Però si gats que puguin pues conviure bé dins del refugi, perquè dins del CatCafé, perquè el refugi tenim diversos espais i llavors si hi ha gats que no es porten bé entre ells els podem separar, però al CatCafé no tenim aquest luxe, llavors han de ser gats, primer, que siguin atractius per l'adopció, i segon, pues, hem de sempre fer aquests equilibris, no?, per mantenir la convivència allà. S'ha de dir, és molt important, i a diferència de molts catcafés, clar, els gats no estan aquí per lucre, no volem enriquir-nos, no volem explotar-los, volem que estiguin en un espai on se sentin això, estimulats, amb joc, amb moixaines, i la idea és aquesta, o sigui, no posem els gats allà com un aparador per dir, home, ens agrada que vingui la gent, a resultes d'això, però preferim, per això no es cobra entrada, intentem que no hi hagi ni de lucre. I aquí anem al quid per el que volíem entrevistar a l'Alexis, i era pel tema de que últimament ens ha sorgit un petit problema, amb molts matisos, però un petit problema pel qual la gata està en una situació, podríem dir que de risc. En risc de tancar, sí. Exacte. El que passa és, per estar al dia, no?, amb les exigències que ens fa la ciutat, pues hem de tindre un lavabo accessible a la planta principal, perquè tot l'espai ha de ser accessible. És una cosa que hem estat durant tot aquest any fent passo per passo. Llavors, ara es veiem en el problema aquest, que és la despesa, no?, que ens representa adaptar l'espai. Llavors, per això hem decidit, pues, obrir una campanya a GoFundMe, on pues, estem intentant aconseguir els fons per poder fer les obres. I com va la campanya a dia d'avui? La campanya a dia d'avui acabem de passar quasi bé la meitat dels fons que estem demanant, 8.500 euros, que és el que es costa en la totalitat de fer totes les obres que hem de fer, totes les adaptacions, perquè no només és el lavabo, sinó que també s'ha de muntar un sistema de ventilació nou, i s'ha, bueno, s'ha d'adaptar tot el que és el bar en si, pues, s'ha de moure, no? I, bueno, donant les dates de límit que ens posa la ciutat, pues, hem hagut de començar ja les obres. Aquest cap de setmana han començat les obres i ja sembla que ja va bastant bé, s'ha mogut la barra, s'està treballant i s'està començant a preparar la boca, que durant aquesta setmana ja començaran les feines d'això. Encara que no hem arribat a l'objectiu, no?, de la campanya. Esperem a poder arribar-hi, perquè hem començat, perquè hem de començar, si no ens dona temps. Si no, no arribem als plaços que ens demanen, no? S'ha de dir, per una altra banda, que clar, la idea des de sempre del col·lectiu de la gata és que l'espai sigui el més accessible possible. O sigui, el primer que es va ser posar una rampa, etc, sí, etc. Però, com us explico, hauríem d'explicar una mica com és l'espai, potser. Sí, l'espai està constituït per tres plantes. La planta, diguéssim, baixa, on està el CatCafé, la cafeteria, perdó, l'entrada i la cafeteria. Llavors hi ha un soterrani on es fan moltes activitats i és un espai així més tranquil i més separat. I per últim, la primera planta on està el CatCafé i els lavabos. Clar, és una, diguéssim, és un local que ja el vam trobar així. És un local que el vam trobar així. I clar, les exigències actuals són les que són i òbviament ja hi havia la intenció original de fer-lo accessible. Però clar, la despesa econòmica és molt important. I ara ens trobem en això, que després de moltes històries, bueno, l'Alexis ho pot explicar, de molta demanar documentació, demanar permís, només permís. I anar presentant recursos, perquè això s'havia de presentar ja i tindre ja. És una cosa que... Clar, que ara ho expliquem així com una cosa que estem fent ara, però que és un procés molt llarg, no? Que ve des del principi que es va fundar la gata i que hem estat presentant recursos i tornant a parlar amb l'administració. I des d'un principi també descobrint, a poc a poc, també. Clar, exacte, perquè tampoc no som experts. Teníem una intenció i intentant adaptar-nos a... Però bé, les resolucions són les que hi ha, no? Les resolucions donen un mes, en aquest cas 2 mesos, per
com a mínim iniciar les obres. I bé, és el que, en el que estem involucrats. Ah, també és potser, potser interessant remarcar que no som l'únic col·lectiu que està rebent aquest tipus de... Bueno, que està tenint aquest tipus de problemes, no? Que hi ha altres sí. espais a la ciutat de Tarragona, també curiosament polititzats, que també de sobte es troben amb problemes per... Pues, això, no? Que han d'adaptar l'espai o no poden continuar amb l'activitat. Sí, les normatives sembla que s'han posat una mica dures i com jo crec que totes sabem com és de difícil tenir locals per activitats, per associacions a Tarragona, clar, és, suposa un problema per a un espai de trobada que s'havia ja... podríem dir consolidat, que de sobte no sigui aquest espai, no tinguem la possibilitat d'utilitzar-lo. I no res, i voldria remarcar també, sobretot, que és que no hi ha ànim de lucre, no?, en aquest local, que ningú no està guanyant diners, que tothom... estem perdent temps de la nostra vida, no?, en fer-lo funcionar, i no hi ha cap intenció de que això sigui un negoci, de que ens fem rics amb això, ni molt menys. O sigui, si podem viure amb el que bàsicament, tenim tants ingressos com gastem, seria la nostra situació ideal. Efectivament. Bé, i ara que estem a arribat a aquest punt, que hem expressat el per què, què podem fer per ajudar? Si una persona ens està escoltant i diu, escolta, doncs, vull ajudar de la manera que sigui, sigui econòmicament, sigui a través d'ajuda com a voluntària, què podem fer? Ara mateix estem arribant en un punt, no, de que la campanya... s'està com estancant una mica, les donacions s'han, com una mica parada, ha hagut un bon principi i ara que hem arribat a la meitat, més, una mica més de la meitat, necessitem molta difusió. Si d'alguna manera ens poden ajudar és fent més difusió de la campanya en si i ja estem intentant altres per totes les vies que tenim disponibles. I en principi això, o sigui, pues, també us podeu tensar i... Venint a la gata, a la no? Gata, també. Exacte. Clar. Veniu a la gata, preneu-vos un cafè allà, passeu l'estona amb els gats... Sí. Carrer August 23, de la plaça Verdaguer. També podeu seguir-nos a les xarxes, @lagatainsubmisa. Si seguiu la caseta, molt probablement haureu vist que tenim una de les, diguéssim, dels punts d'stories pinejats, tenim allà la gata insubmisa, òbviament. I que sapigueu que, clar, a vegades en el que ens concerneix però estic dient bé, a nosaltres, clar, la gata actua com una habitació addicional de la caseta, especialment a la planta. Exacte, estem ara mateix en rècord absolut de número de gats. Ara mateix estem en prop de 30 gats en total, no comptem els acollits, i la veritat és que seria un desastre per nosaltres també. Seria un gran problema si la gata tanca, exacte. A més, és una gran font de trobada de voluntaris, gent que s'interessa per als gats, en fi. Jo me l'imagino, la part del Cat Cafè, com un speed dating amb gats, per trobar el teu gat. Sí que és cert. Ostres, com? Tu... No, hem de fer una activitat d'això. Speed dating amb gats. Quina bona idea. Home, ara hi ha molt jove, diguéssim, un molt jove excitant actualment a la gata, diguéssim, a la part del Cat Cafè, entre el Fígaro... Ah, vale, vols dir sí, els gats. Estic parlant dels gats, okay. Sí. Tenim algun... I bé, doncs... Res, Alexis, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres i... Abans, m'ho invitem. Sí, home, per suposat. I esperem, bueno, per la part que ens toca, que la gata tiri endavant, perquè crec que és un projecte que, sincerament, mereix tirar endavant i mereix convertir-se, si no s'ha convertit ja, en un referent per a la nostra ciutat d'alguna cosa diferent al que estem acostumats. I un espai obert, sobretot. Exacte. Que això és molt important, que és un lloc que no cal que estiguis ja alineat amb les idees de base per venir-hi. Pots venir, fer un cafè, t'explicarem per què només tenim llet vegetal i ja està. Algun dia parlarem de les anècdotes. Doncs bé, avui estem a punt d'acabar. Us recordem en aquests últims minuts que aquests últims minuts són per vosaltres, renegats i renegades. Què en penseu del tema d'avui? Teniu alguna història al respecte? Si teniu qualsevol pregunta, comentari o crítica sobre les temàtiques que tractem, escriviu-nos a lacasetadelsgats@gmail.com. I recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials, @lacasetadelsgats a Instagram o a Facebook. Doncs fins aquí a dues setmanes.
Fins d'aquí dues setmanes. Moltes gràcies. Adéu. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Radio Ciutat.